Carme, després de tants anys estem ara cara a cara per a parlar tu i jo de l'edició universitària, justament, d'aquest ofici nostre que ens apassiona i que ens arranca tantes bones coses en la vida. I que ens obliga a avançar i a anar a la marxa del temps actual. A mi m'agrada molt encara conservar això del qualificatiu d'ofici per al que fem, no? Perquè avui, en tanta tecnologia que és fabulosa, és molt d'agrair per al nostre sector, la veritat és que de vegades te fa replantejar com s'estan perdent altres bones arts i oficis en la nostra edició. De tota manera, jo crec que potser hauríem de contar-nos o contar quin és l'ofici d'editar, quin és el nostre ofici i què fem nosaltres com a editores universitàries a les nostres editorials. Sí, i que estem incloses dins del sector editorial en general, però tenim un apartat molt particular, molt singular i un públic peculiar. A mi m'agrada també sempre destacar que som editorials públiques, les universitats, però no som editorials institucionals a l'ús. No som un editorial d'un ajuntament o d'una entitat X, que se veu obligada, té determinades obligacions institucionals, que nosaltres també les tenim, perquè tant part les tenim, però sí que tenim un programa editorial, sempre tenim unes obligacions, unes maneres de treballar en transparència i en rigor, perquè el nostre tarannà ens ho demana, perquè vosaltres també, com nosaltres i com la resta d'editorials universitàries, com fem el filtre de les publicacions? Clar, tenim uns nivells d'exigència que intentem mantenir, uns protocols, perquè bàsicament les editorials universitàries diríem que publiquem, m'imagino que en València també, publiquem en dos vessants principals, diríem. Un serien les monografies que ens arriben d'autors únics, d'autoria col·lectiva, en col·laboració, el que siga, i l'altra part serien resultats de jornades, de congressos i aquest tipus de literatura científica que hem de publicar perquè forma part del nostre fons editorial, però que van per vies diferents, diríem. La part de les monografies sempre les enviem a el que s'anomena en el nostre llenguatge científic s'anomena referees o avaluadors, informadors externs a la pròpia universitat, sovint anònims, encara que això ara s'està discutint si és millor enviar a una persona que no se sàpiga qui és o que se retrate i diga per què. Perquè també el problema que tenim, que tenen sobretot el professorat, són els criteris de les agències avaluadores que es fan passar per autèntics, no sé si dir, processos de tortura. Però la veritat és que és un control molt rígid i ells també es veuen en l'obligació d'haver de publicar per les exigències curriculars. I clar, per això nosaltres estem, el que dius tu, obligats a garantir que realment hi ha aquests filtres i no es publica qualsevol cosa. Perquè una de les diferències que ens singularitza pel que fa a l'edició privada és que en les editorials privades, clar, n'hi ha un empresari o dos o el qui siga i posa els seus diners i tria la seva línia. I ha de rendibilitzar aquesta inversió. En el nostre cas se busca, primera, efectivament, tenim diners públics, hi ha diferents models de gestió, però a nosaltres realment en les nostres universitats, en les nostres editorials universitàries, tenim un fons públic, una part, però que també estem en l'obligació de rendibilitzar, és a dir, hem de gestionar adequadament. I aquesta rendibilitat que sempre hem parlat no sempre és econòmica. Vull dir, nosaltres estem obligats per la tercera missió de la universitat a tindre una rendibilitat cultural. Hem de tornar a la societat allò que la societat ens està donant. Cultural i científica, perquè la ciència no és només el que se pot utilitzar pràcticament en la indústria. La ciència també és un procés de reflexió, d'avanç, de progrés, que necessita precisament això, fer divulgar els seus resultats. I un poc aquesta és la nostra missió.
Exactament. El nostre públic és un públic molt concret, no és el gran públic, nosaltres no pretenem fer bestsellers. El que intentem és arribar en tots els formats possibles al que és la publicació actual, en el món actual. I, de fet, estem apostant no només per l'edició tradicional en paper, que també la fem i també la distribuïm per vies comercials, sinó per altres qüestions, com per exemple que preocupen a la universitat en l'àmbit mundial, que és l'open access, l'accés obert. Jo crec que nosaltres hem sigut molt pioners, malgrat tot, veníem d'un món, l'edició universitària era una edició antiga, poc interès, funcionaritzada, molt gris, però ja fa molts anys que gràcies també un poc a la consciència personal de gent com nosaltres, que som personal funcionari de les pròpies universitats o personal laboral, hem anat professionalitzant els equips, professionalitzant també la gestió, en certa manera, i dotant a l'edició, a l'activitat editorial en el seu conjunt, de bons professionals. En això s'ha millorat, per exemple, el disseny, s'ha millorat el treball de maquetació, de cura ortotipogràfica, i també, i és el que volia enllaçar en el que deies abans, dels formats i tal, en la comercialització, en la visibilitat en general de l'edició universitària. Abans nosaltres, fa uns dies, recordàvem que la primera vegada que posàrem una stand en la Fira del Llibre de València no ens podíem imaginar l'èxit que tindríem, que anàvem a tindre. Allò va ser realment un esperó per a continuar, per a pensar, dir, ostres, tenim bons llibres, tenim unes coses que criden l'atenció, i no solament a la comunitat universitària, sinó al públic en general que s'interessa per aquests llibres. Sí, la veritat és que això ens dona sempre impuls per a continuar treballant i buscar llaços de col·laboració i de cooperació entre les editorials universitàries i també entre editorials privades i altres institucions que puguen estar interessades en col·laborar en la difusió d'aquestes publicacions que realment són científiques però que també tenen un abast de difusió cultural o d'extensió universitària que interessen a totes les parts. Home, n'hi ha una llarga història de col·laboracions entre les mateixes universitats, com tu dius, d'alguna publicació solta o fins i tot de projectes interessantíssims de col·leccions que perviuen al llarg dels anys i han tingut els seus reconeixements i premis i demés, i funcionen molt bé. I també amb editorials privades, com deies, valencianes, espanyoles i fins i tot algunes europees. Això també és una cosa que ens agrada molt compartir amb els nostres col·legues editors editorials valencianes i espanyoles, perquè nosaltres també una cosa important del nostre tarannà, de la nostra manera de ser editors i de ser editors universitaris és associar-nos sempre professionalment. Per a nosaltres les xarxes són molt importants, perquè aprenem. De fet, estem presents, o hem intentat sempre estar presents, en totes les associacions editorials, més enllà que siguin universitàries o no, les sectorials, com l'Associació d'Editors del País Valencià. Recorda que, clar, un tema històric era allò, què fan aquestes institucions o aquestes públiques amb el sector privat? A Espanya no estava contemplat i estava fins i tot prohibit per estatuts, però l'Associació d'Editors del País Valencià va ser molt sensible en aquell moment a les nostres demandes i a les nostres ganes de compartir i d'implicar-nos en tot això. I simultàniament també ens vam unir a la Unió d'Editorials Universitàries Espanyoles, que té seu a Madrid i que recull a més de 70 editorials universitàries de tot l'Estat. Després també estem en la xarxa Vives d'Universitats, que també recull totes les universitats que editen en l'arc mediterrani, diríem. En fi, fem el possible per estar en tots els àmbits, en tots els nuclis que puguen ajudar a difondre la nostra producció universitària. Bé, sempre, al cap i a la fi, el que ens interessa, crec que estem d'acord, quan parlem de llibres i quan parlem de llibres universitaris, és traslladar aquest missatge, el valor del llibre per llibre, independentment dels seus formats. Editar no és publicar, se publiquen moltes coses i de moltes maneres, però fer llibres és una altra cosa. Sí.
I no només l'ofici d'editor és important, sinó tota la plèiade de professionals que estan en el sector i que ajuden a que realment aquesta literatura acadèmica, aquesta literatura científica, tinga valor i tinga futur. Mira que bé, haver estat parlant avui amb tu, tants anys que ens coneixem, gràcies precisament a aquest ofici nostre d'editores. És molt gratificant. Gràcies.